I el Consell Comarcal del Garraf convoca des del 1992 els Premis de Periodisme i Investigació Comarcal amb la idea de fer un reconeixement al talent periodístic i d'investigació relacionat amb el Garraf. Enguany, en el marc d'aquesta convocatòria dels Premis Eugeni Molero, s'ha proposat retre homenatge a la mestra sitgetana Glòria Pulido i Pinilla, donant el seu nom al Premi de Recerca per Treballs de Batxillerat. En una sala Lolita Miravent de la Biblioteca Santiago Rusiñol plena a vessar, s'ha volgut retre homenatge a una altra gran dona que ha tingut Sitges durant molts anys. Ella és la Glòria Pulido. Nascuda l'any 1924, la Glòria fou professora de l'Escola de la Colònia de Vallcarca, de l'Escola Nostra Senyora del Vinyet, la qual va crear i dirigir, i finalment també va treballar a l'Escola Pia de Sitges fins la seva jubilació. La Glòria va ser pionera en la manera d'ensenyar i va marcar tota una època i diverses generacions. Tots els seus alumnes, jo no vaig tenir aquesta sort, però tots els seus alumnes van aprendre molt d'ella, tant en matemàtiques, com en llengua, com en geografia, com en història, com en tot. Però jo diria que el més valuós, la lliçó més valuosa que va donar la Glòria va ser una lliçó de vida. I justament per això, per aquesta passió, que alguns en diuen, no, és que això és vocacional, és la vocació del professor. Bé, digueu-li com vulgueu, no? Però la realitat és que quan penso en la passió de l'ensenyant, en la vocació de l'ensenyant, penso en la Glòria. L'homenatge ha volgut anar un pas més enllà i ara, dins del marc dels Premis de Periodisme i d'Investigació Comarcal, s'ha proposat donar el seu nom als Premis de Recerca per Treballs de Batxillerat que promocionen i donen a conèixer el territori. Aquests premis, per això, tenen una gran importància perquè centren i donen importància a tots aquests premis, a tots aquests treballs, a aquestes recerques que fan els nostres alumnes dels centres de secundària contextualitzats a la nostra comarca i que això posa encara més en valor que avui posem un nom i fem aquest petit reconeixement. Costa difondre, i el que és més important, fer memòria del bagatge, de l'expertesa i el compromís per la cultura i una cosa molt important, que avui és protagonista, l'educació i les dones, el seu paper. Una feina que es va obrir pas en aquest àmbit, però que cal recordar que hi ha molt camí encara per endavant, això és evident, i nosaltres volem contribuir també a fer part d'aquest camí. A més dels Premis de Recerca per a Treballs de Batxillerat, que enguany reben el nom de Premis Glòria Pulido, el Consell Comarcal també convoca els Premis Eugeni Molero de Periodisme Comarcal i els Premis Albert Virella d'Investigació Comarcal.